Sense tenir en compte el metro, el transport ferroviari mou cada any a Catalunya gairebé 220 milions de passatgers, que es reparteixen principalment entre Rodalies Renfe, la Generalitat i Trump. Uns serveis que sumen gairebé 2.000 quilòmetres de vies. Perdona, que saps d'on ve aquest tren? Aquest tren, igual que els seus antecessors, els ferrocarrils, ve de la paraula camí de ferro, que van ser els primers mitjans de transport guiats que van aparèixer a Anglaterra a principis del segle XVIII. En Joan Carles Salmerón és un historiador especialista en el món del ferrocarril, una afició que en el seu cas li ve per tradició familiar. El tren és el mitjà de transport amable que et porta a noves experiències, et porta a viatjar a nous destins. Mon pare, quan va escriure tots els llibres d'història del transport de Catalunya, a la gent li agradaven tant perquè també era un part dels seus records, de les seves experiències viscudes a través d'aquests trens. Quines recomanacions li faries a la gent que tingui ganes de descobrir el món del ferrocarril? Una de les coses més interessants que tenim a Catalunya és la pròpia xarxa, una mica desconeguda, de ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya, que poca gent sap que és una de les xarxes més variades del món, que inclou des de ferrocarrils de muntanya, com els de Montserrat i Núria, o fins a funiculars, telefèrics o les pròpies línies metropolitanes. També un dels llocs més interessants és el propi museu que tenim a Catalunya amb el Museu del Ferrocarril a Vilanova i la Geltrú. A Vilanova i la Geltrú? Sí, i just, mira, hi ha un tren que és a punt de sortir. Doncs mira, saps què? L'agafo. Moltes gràcies, eh? Fins aviat! El Museu del Ferrocarril de Vilanova i la Geltrú té una gran col·lecció de vehicles i elements relacionats amb aquest mitjà de transport que va canviar per sempre la forma de viatjar. L'arribada del ferrocarril a Catalunya va ser una autèntica revolució. Va canviar usos i costums. El 1848, el primer ferrocarril, Barcelona-Mataró, primer ferrocarril a Catalunya i a la península Ibèrica, va ser un canvi extraordinari per tothom. L'altre moment importantíssim es dona el 1950 amb l'arribada del Talgo. El Talgo, per una banda, suposa un canvi de confortabilitat, viatjar molt més còmode, i el 1969 permet viatjar fins a França sense haver de fer transbordament a Portbou. I això és un canvi importantíssim. Queda clar que el ferrocarril té una llarga història. Però de cara al futur, com creus que evolucionarà? Tots els països estan fent una aposta molt important per al ferrocarril perquè assegura uns nivells de confortabilitat, de respecte per al medi ambient, de seguretat, inclús de rapidesa, molt alts. Així que estem convençuts que el segle XXI serà el segle del ferrocarril. Doncs la Pilar no és l'única que creu en el tren com a vehicle de futur. Per arribar a més usuaris, els ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya han apostat per reforçar l'anomenat Metro del Vallès. Un exemple d'això el tenim a Terrassa, on el 2015 van estrenar tres noves estacions. En Xavier Flores és el director general d'Infraestructures de Mobilitat Terrestre. El perllongament del Metro del Vallès, tant a la ciutat de Terrassa, que ja està en servei, com a la ciutat de Sabadell, significa una aposta clara del país per el que és la mobilitat sostenible. Una mobilitat de qualitat, una mobilitat en el transport públic més eficient per moure molta quantitat de gent, molts ciutadans, i tant pel que és la mobilitat interna dels vallesos com pel que és la mobilitat en relació a Barcelona. I quin ha de ser el paper del ferrocarril en el futur de Catalunya? Ha de tenir un paper clau en la mobilitat del país. En una mobilitat que imaginem, que pensem, molt més sostenible i en què el ferrocarril ha de contribuir decididament a millorar la qualitat de vida dels ciutadans i també a millorar la competitivitat de les nostres empreses. I en aquest cas, el tema del desenvolupament del corredor mediterrani és clau. El tren és un mitjà de transport ràpid, net i segur, amb una llarga història a casa nostra i que promet seguir fent via per molts anys més. Fins la propera!